Benvinguts i benvingudes, ens alegrem molt de que esteu tots aquí. Jo sóc la Bàrbara, per cert, algunes persones potser ens coneixem d'aquí de Fundesplai. Jo treballo al Departament d'Innovació i Continguts, aquesta secció de projectes europeus. I doncs aquest projecte, només us posa una mica en context, el Lead Life té uns objectius molt clars. Volem col·laborar i contribuir per als que són els objectius del Pacte Verd Europeu i sobretot la iniciativa, l'estratègia de la granja a la taula. No sé si heu sentit parlar d'aquesta estratègia europea. Hi ha 3 objectius que ens agrada molt i tot el que fem aquí va molt alineat amb això, que seria reduir la petjada de carboni de la producció d'aliments, assegurar que tothom tingui accés a una alimentació saludable i, en definitiva, promoure això, una alimentació més saludable, més justa i més sostenible. I és el que ens dediquem a Fundesplai fa molt de temps que treballem per conscienciar la gent d'aquests grans reptes socials i ambientals vinculats a l'alimentació que tenim avui dia en aquest context d'emergència climàtica. Doncs potser us sona molt tot el que estic dient perquè a l'exposició treballem molts d'aquests temes i feia temps que estàvem donant voltes i per què no organitzem alguna cosa que tingués a veure amb el tema del consum, de consum alimentari, però per què no fem alguna cosa quelcom que tingués a veure amb maneres alternatives, de formes alternatives de consum i hem pensat, ostres, per què no fem alguna cosa sobre supermercats cooperatius. Ja estàvem donant voltes que era un tema molt rellevant. Teníem l'experiència de Food Coop, que era força recent, o sigui, fa poc heu fet un any, que al febrer, no? Heu fet un any, alguna cosa així, sí. Doncs és una experiència molt recent i ens agradava perquè era un model perquè promou no només Food Coop, però els altres exemples de supermercats cooperatius que vosaltres mencionareu avui, promouen aquests valors molt relacionats amb la sostenibilitat i també de transformació social, una cosa que els explicaran avui, de preus justos per als productors i productores, però sobretot aquesta noció de que les mateixes consumidores també participen activament en aquest model, que és el que veurem. Doncs hem pensat, haurem de fer això i més o menys al mateix moment els de l'Institut Europeu de Design volien venir a fer-nos una visita i estaven interessats a veure quelcom sobre experiències a l'àmbit de l'alimentació que tingués un impacte social. Doncs vam pensar, genial, aprofitem que venen els de l'Institut Europeu de Design, muntem això i convidem gent del Centre de Formació de Fundesplai. I això és perquè també hem fet extensiva la invitació, hem parlat amb la Noemí del Centre de Formació i hem pensat, genial, convidem. Avui tenim els de formació de cuina i els de formació de lleure, molt bé. Així que genial que esteu aquí, també estem molt contentes perquè hem pogut venir. Tinc aquí la meva xuleta que estàvem parlant de les voltes que dona la vida, perquè, per exemple, el Jordi Canes, que està aquí, que és el president de Food Coop, és bioquímic de formació i la Laura, que és sociòloga, que també treballa a l'àrea metropolitana de Barcelona amb temes d'alimentació saludable i sostenible, està dins de Food Coop, membre del Consell Rector i secretària de la cooperativa. Sí, genial que també estigueu aquí per explicar aquesta experiència. I ja està. Què us anava a comentar? Que després, les preguntes les apuntem i les deixarem al final, però així els podem parlar així directament. I també us passarem després un full amb un QR on hi ha el formulari d'avaluació, que estaria superbé també si després ens poguéssiu donar una mica de feedback. Així que, si us plau, Laura i Jordi, molt benvinguts. I podeu pujar l'escenari. Hola, bona tarda a totes i tots.
Bueno, ja m'ha presentat, soc en Jordi Canes, jo a la meva vida treballo com a Scientific Manager Head en una organització sense ànim de lucre, que és Solti, on fem assajos clínics en càncer de mama, i en el meu temps lliure, doncs, des de fa 2 anys participo a Foodcop BCN. I sí, fa 2 anys i bueno, vaig començar una mica intrigant, no?, perquè era això els supermercats cooperatius i al final, mira, doncs, a la presidència i estem fent molta feina, la veritat. M'agradaria agrair a Fundesplai la invitació i donar-nos l'oportunitat de poder compartir amb vosaltres el nostre model de supermercat, aquesta alternativa que mencionava Bàrbara de consum, que és l'eina que fem servir per fer això. I en aquesta xerrada us explicarem una mica de què es tracta, d'on va començar, quin és el nostre model i una mica també quina és l'experiència que hem tingut ja en aquest any i 2 mesos que tenim la botiga oberta a les sòcies. Primer de tot, i permeteu-me que em recolzi amb les diapositives, seria què és el que ens motiva. El que ens motiva per tenir el supermercat o buscar una alternativa en els models de consum que hi ha actualment, segurament són coses que ja sabreu o que potser heu vist ara en l'exposició d'aquí de Fundesplai. I per una banda, és això, que no ens agraden aquestes cadenes de gran distribució, en què hi ha opacitat, hi ha molta rentabilitat, sense cap mena d'escrúpol, menjars altament processats, desigualtats, residus, etc. Tampoc ens agrada i el que ens motiva i estem totes bastant ja posades al dia que hi ha aquesta crisi ambiental i climàtica i que està en part molt lligada a l'alimentació. Aquestes emissions de CO2 per l'alimentació, contaminació d'aqüífers, erosió de sòls, pèrdua de biodiversitat, tots són termes que segur que us sonen. Abusos a la cadena alimentària, l'explotació laboral, l'explotació ambiental, l'explotació animal. És a dir, quantes vegades hem vist els pagesos protestant perquè és que no els hi arriba a final de mes i és un sector que està molt castigat i que a dia d'avui sembla que no sigui profitós. Llavors, si no el cuidem al sector primari, què menjarem el dia de demà? No ho controlarem nosaltres, ho controlaran grans empreses. Llavors, això és una cosa que no ens agrada. I per últim, la concentració de capital i de poder en les poques mans. Aquesta gran distribució, que cada vegada hi ha més concentració en menys mans. I això ja no és només en aquest sector, són en altres, però ara mateix ens centrem en aquest. Llavors, el que busquem és aquest model agroecològic, que pensem i creiem que és una millor solució i hem de fer un salt d'escala. I això ens aporta, a més, de poder arribar a nous sectors de la població que tenen menys recursos i que encara no coneixen aquest model agroecològic. Jo, per exemple, seria un gran exemple d'una persona de fa 2 anys que, ja us ho dic, no em plantejava res del que jo menjava, d'on ho comprava i el que feia. I ha estat descobrir el Foodcop i de debò que jo m'he transformat, el meu consum s'ha transformat i ho agraeixo molt, i la veritat que sí. Bé, una mica de història, ja sabem el que ens motiva i què ens ha inspirat. El nostre model no és un model, diguem-ne, nou, és un model que existeix des dels anys 70, és a dir, Déu-n'hi-do, i prové del Park Slope, allà a Brooklyn, a Nova York, que des del 1973 tenen un supermercat que és cooperatiu i participatiu. Ara entrarem més en detall. Per donar-vos unes dades, a dia d'avui tenen més de 17.000 sòcies i és el supermercat que més factura per metre quadrat als Estats Units. Això potser és una mica esbiaixat perquè, clar, ja també tenen aquests grans supermercats de quilòmetres i potser... Però, bueno, és una dada a tenir en compte. Llavors, aquest model s'ha anat expandint gràcies també a través d'un documental, el Park Slope, que no sé si alguna de vosaltres l'ha vist alguna vegada, per tota Europa. I si veieu aquest mapa, veureu que hi ha hagut moltes iniciatives que han anat sorgint
que com per exemple la Louvre de París ha replicat el model el 2016 i tenen més de 6.000 cooperativistes, és a dir, que és un model que funciona i que es replica. Llavors, interessant. Aquí, llavors, a Catalunya i a l'Estat, també hi ha hagut models com el nostre, com per exemple a Manresa, amb Supercop, a Mataró també en tenim un altre, i a Madrid, València, vull dir, són súpers amb els que, a més, estem en contacte i estem creant xarxa. I qui som? Doncs som Foodcoop, és el primer supermercat cooperatiu i participatiu de Barcelona. S'impulsa com una cooperativa de consum i això neix el 2018, un grup de persones, d'impulsores, entre les quals estava la Laura, i que van veure aquest documental i van dir, ostres, doncs això ho hem de portar aquí a Barcelona, ho hem de fer i hem de fer servir aquesta eina, aquest model per poder transformar el consum que tenim a dia d'avui. Tenim un llarg camí, que després tinc un timeline, i l'any passat, al febrer de 2022, havent sobreviscut a una pandèmia, en un moment en el qual estàs intentant impulsar alguna cosa, doncs vam poder per fi obrir el supermercat. Això és una mica una imatge simplement per mostrar-vos aquest grup impulsor inicial, tot comença el 2018, es fa associació, amb aquesta projecció del documental, del Parc Slope. Comença tota una època de fer un pla de viabilitat, de demanar finançament, d'aconseguir-ho, que les societats que s'associïn aportin el capital social necessari, també una campanya de títols participatius, etc. Ha sigut un camí força llarg. I en aquest seria l'evolució del projecte. El que us deia, la definició del pla d'empresa, vam aconseguir, vam tenir el lloguer del local, que és un local que està en el centre de Barcelona, a l'Eixample Esquerre. Era una antiga planxisteria de cotxes que vam reformar i a dia d'avui és un supermercat. Es va fer el que és la captació de sòcies, vam aconseguir un finançament que ens feia falta per poder fer totes les obres d'adequació del local, les campanyes de títols participatius també, i vam poder fer les obres. I això, la veritat que el 8 de febrer de l'any passat vam obrir el supermercat. Això seria una mica més la nostra missió i la nostra visió, que l'impacte que volem tenir és el de donar accés a productes de qualitat, de proximitat i sostenibles, justament en línia del que deia ara mateix la Bàrbara en la introducció. Volem també crear comunitat i democratitzar el consum. Fem activitats sobre alimentació saludable, disminució de residus, presa de consciència i també compromís amb el barri, volem generar això, comunitat, que la gent hi participi i que s'hi senti còmoda en el supermercat del qual són propietaris. Això simplement dir-vos on som. Som en el passatge Aragó, entre el carrer Villarroel i Casanovas. I llavors aquí, potser et passo la paraula si vols, en el que us explicarà la Laura, que és el supercooperatiu participatiu en detall, més engranat. Hola? Sí, bona tarda. Molt contenta també d'estar aquí amb vosaltres i reitero l'agraïment també a Fundesplai per haver-nos convidat a explicar i a mostrar una mica la nostra experiència que ens enorgulleix bastant i no està exenta de complexitats, com us anirem explicant ara, però en el fons és quelcom molt enriquidor i molt il·lusionant. Una miqueta en Jordi us ha fet com una pinzellada del que és el recorregut, d'on venim i com ha anat aconseguint tenint el supermercat obert, que no ha sigut un procés fàcil. En realitat, des del 2018, són 4 anys, pràcticament 4 anys fins que vam obrir la persiana,
i amb una pandèmia pel mig, que també ens va endarrerir, però va ser també complicat. Llavors, complicat també perquè un supermercat cooperatiu i participatiu és bastant diferent del que és un supermercat convencional que podeu trobar en tantíssims llocs per Barcelona, perquè estan superextesos per tot arreu. En el cas d'un supermercat cooperatiu i participatiu, hi ha un seguit de trets que els diferencien molt i que marquen una gran diferència. La idea, en el fons, és partim del que són els grups de consum de barri, que m'imagino que en deveu conèixer. A Barcelona hi ha pràcticament una 60, més o menys, que estan existint i funcionant a diferents barris. Són grups de veïns que s'organitzen per comprar directament a productors i salten tota la cadena de distribució que hi ha en el sector alimentari i poden comprar directament a productors. Això és una grandíssima idea, vull dir, és una manera molt bona que al final també t'aconsegueixes comprar a bon preu producte de molta qualitat, però també en el fons està associada a una gran gestió, moltíssima implicació i al final també la varietat de productes que tens és petita i els moments que pots comprar també és molt, molt limitat. Per tant, una mica al supermercat cooperatiu la idea era anem a fer un salt d'escala. Partint del que és el principi del grup de consum, podem comprar directament a productors i gestionar nosaltres què volem comprar i de quina manera, però amb la qualitat de serveis que pot donar un supermercat. És a dir, una varietat, un total de productes que pots necessitar el que és el quotidià alimentari, de tota la mena de productes d'alimentació, més també productes d'higiene i de neteja. I, a més també, amb els serveis que té un supermercat, que és horaris amplis de compra, pots anar des del matí a la tarda i pots anar qualsevol dia de la setmana. I comprar tu el que necessites en el moment de fer-ho. Llavors també ens basem, som una empresa, un supermercat cooperatiu és una empresa, per tant necessita també funcionar com una organització amb tota una sèrie de condicionants econòmics i de viabilitat, però és una empresa cooperativa. Per tant, ens situem en el marc de l'economia social i solidària, en el que principalment una de les característiques és que no tenim un ànim de lucre. No volem funcionar per generar beneficis econòmics. El benefici que volem generar és un benefici social, mediambiental i socioeconòmic, des del punt de vista que tothom pugui desenvolupar-se en el marc d'unes relacions socioeconòmiques equitatives i raonables i després tota una sèrie d'altres característiques també. Llavors també, com a cooperativa, totes les persones que ens associem al supermercat som sòcies i som propietàries. Per tant, tenim veu i vot en el que és la presa de decisions. Òbviament, per algunes qüestions, perquè no tot un funcionament s'ha de gestionar de forma democràtica, sinó que algunes coses les tenim segmentades i algunes decisions es prenen en assemblea i altres de forma operativa entre l'equip de persones que tenim contractades. I aquesta participació col·lectiva, a més també de poder prendre part en el que és l'estratègia o la direcció que té el supermercat, és una participació també en el que és el funcionament del supermercat. És un dels trets més característics del nostre supermercat. Participem tots en el seu funcionament i és una condició inherent a el que és la condició de sòcia. És un fet inherent. Tenim també la fórmula de sòcia col·laboradora, que són aquelles persones que simpatitzen i s'adhereixen a el que és la filosofia i els valors i la missió del supermercat, però per lo que sigui no tenen capacitat de venir a comprar ni de participar. Llavors, són sòcies col·laboradores que sí que poden participar en el que és la presa de decisions i les assemblees, però no venen a comprar, no fan activitat cooperativitzada. Llavors, les sòcies de consum, que són les que sí que participen, tenim una fórmula que és una contribució de 3 hores del teu temps
cada 4 setmanes. Pensem que el temps és la unitat més democràtica que hi ha, tothom té el mateix temps, no hi ha condicions de desigualtat en aquest sentit, i llavors cadascú, en la mesura de la importància, de la consciència, de com situa l'alimentació de la seva vida, decideix si durant 4 setmanes pot dedicar aquest espai de temps de 3 hores a contribuir a un projecte que té tota una sèrie de beneficis i de redirigir coses que veiem que no estan ben orientades en favor d'una alimentació més saludable. Un altre valor i condició que tenim com a supermercat és la retribució de preus justos a tots els productors amb qui treballem, pels diferents tipus d'aliments que fem, i de forma que hi hagi aquesta correcció de desigualtats que veiem sovint en el sistema alimentari. Llavors, tant el que són pagesia, tant el que són productors de ramaderia, elaboradors, i a través també de productes de comerç just, intentem que hi hagi aquesta consideració del que és el valor de la seva feina i el que és el valor del producte que porten al mercat. I, per tant, tots els productes que fem realment incorporen uns preus molt correctes als proveïdors. I la idea és també generar aquesta relació de confiança i de reconeixement mutu. Nosaltres treballem de forma correcta i amb preus justos i estem al costat dels proveïdors en els diferents problemes o les diferents situacions que puguin tenir des d'un punt de vista productiu. I de l'altra banda també esperem que nosaltres també podem optar a productes de qualitat que siguin bons i que estiguin elaborats de la forma més qualitativa possible. I d'això es tracta, al final. Vas a comprar un lloc on realment tens la tranquil·litat i la seguretat que el menjar que tens està ben fet i no està associat a cap tipus de derivació indesitjable. I després també tenim tot el tema dels valors de sostenibilitat, funcionem de la forma més ecològica possible, el que és el muntatge que tenim en el supermercat, tot el que són les instal·lacions i tot això s'ha fet des d'aquest criteri d'eficiència energètica i reduir emissions i contaminació. I després també tot el que és el plantejament de reducció de residus. Tots els productes que venem tenen la mínima expressió necessària i possible en el que és l'empaquetament, el packaging. Tenim molta cosa en granel, tenim alguna cosa que està també reproduïda en format paquet, alguna farina o alguna cosa així, perquè a vegades és una mica incòmode comprar-ho sempre en granel, però si us passeu un dia veureu que apostem molt per això. Llavors també hi ha com un procés d'educació de les sòcies que ja venen a comprar equipades de les diferents bosses, els diferents envasos per comprar productes a granel. Tenim molta cosa de sabó líquida, per exemple, a nivell de detergents i higiene, i la gent ja ve de casa amb els pots, que els posem la tara del que pesen, emplenen allà el que necessiten i quan passen per caixa dedueixes la tara de l'envàs i ja estàs pagant només el producte sense generar cap tipus d'envàs ni cap residu. I això realment és molt xulo perquè suposo que tots teniu a casa bosses enormes de residus plàstics, papers i tot això que generem i llencem sense realment que tingui massa sentit. I, reduïm costos i baixem preus per a les consumidores, que és una miqueta, al final, el sentit que té la cooperació de totes les sòcies per a tirar endavant aquest supermercat. Entre totes col·laborem, això ens permet necessitar menys personal contractat del que normalment necessita un supermercat i això seria la part més econòmica. I amb aquesta reducció tenim uns marges
que apliquem als productes de venda superajustats per només pagar el que és el lloguer, els sous de les persones que sí que necessitem contractar, els subministraments i alguna despesa més, no? I al final els productes que nosaltres tenim realment tenen una relació qualitat-preu molt, molt bona. I si voleu venir-ho a comprovar i veure-ho vosaltres pels vostres ulls, estarem encantats. L'assortiment que tenim, com us deia, és complet. Tenim tot de productes de fruita i verdura, tenim làctics, tenim carn i productes càrnics. Els càrnics sí que són productes que fem per comanda, sí que els comprem a través d'una botiga online que tenim per evitar generar mermes i malbaratament en productes que són relativament cars i també per una consciència ambiental de no produir més allò del que volem menjar. I a més també, quan fem comanda, obliguem a planificar una mica en aquest sentit i entenem que en el tema de la carn hi ha també un treball allà de mentalització al darrere per tot el que genera també la producció de carn, tot i que els animals que crien, diguem, i venen als productors que nosaltres tenim és producció extensiva. Però tenim també producte de granel, cereals, llavors, llegums, òbviament, tenim pa, tenim envasats de qualsevol tipus, tenim begudes, etcètera. Tot allò que trobem en un supermercat, nosaltres també en tenim. I després també tenim configurada una cistella bàsica de productes que hem identificat com productes, diguem, que són necessaris i bàsics, diguem, per l'alimentació de les famílies, que en aquest cas, i per fomentar també la inclusió i que el projecte nostre pugui arribar a un públic molt més ampli, hem aplicat uns marges encara més limitats. Per tant, els preus dels productes d'aquesta cistella bàsica encara són molt més interessants i molt més competitius, diguem, des del punt de vista de mercat, sempre i quan pensem en altres supermercats que tenen productes més o menys equiparables als nostres, que seria, per exemple, un Veritas, o seria un Molsa, o seria cooperatives de consum, o un Ametller, una cosa així. Ametller, amb dubtes, Sí, perquè Ametller es ven, diguem, com a sense intermediaris de proximitat, però si ho mires una miqueta de prop, els productes que tenen a vegades estan molt camuflats i hi ha molta insostenibilitat dintre dels productes que tenen. I després també això de les verdures no normatives és un projecte que també hem tirat endavant amb els productors, sobretot d'aquí del Parc Agrari, amb qui treballem, perquè hi ha una categoria de producte que no es considera comercialitzable perquè no té les dimensions o no té, diguem, l'aparença o aquestes coses així, diguem, més estètiques i més, diguem, que compres pels ulls, però en canvi són productes perfectament saludables i perfectament qualitatius. Llavors, nosaltres, en el compromís que tenim en la relació amb els proveïdors, és un dels productes que també acollim perfectament i vendem a la nostra botiga, que estan boníssims. Molt ràpidament, també dintre del que és l'assortiment de productes que tenim, hi ha una sèrie de criteris de compra que tenim molt clars. El producte ecològic no és exclusiu, la majoria de productes ho són, però no és, diguem, estrictament necessari, sobretot des del punt de vista que alguns productes es cultiven i es produeixen de forma ecològica però no tenen el segell. I és aquí també amb la relació que tenim amb els productors, que tenim aquesta confiança, coneixem com treballen i comprem productes que poden no tenir segell ecològic. Producte de proximitat, la majoria molt gran, una gran part de productes són de proximitat dintre del territori de Catalunya, o també a Espanya, sempre és relatiu en funció del producte, a vegades hi ha coses que no tenim a prop, les plàtans, per exemple, però sempre és un dels criteris que posem sobre la taula. El preu just, que ja hem comentat, les condicions de treball també, no des del punt de vista del productor en si mateix, sinó també com ell
treballa o quines relacions té amb els treballadors que té dintre de la seva explotació i la seva activitat econòmica. Productes de temporada també sembla un criteri important. No volem tenir síndries enmig de l'hivern o maduixes quan no toca. Tenim els productes en el temps que toca i també això pensem que al final també és un procés d'educació de la gent. Hi ha tot un efecte del sistema alimentari que hem d'anar transformant i el poder menjar productes sempre que vulguis, quan vols, és una situació que hem arribat ara, però que quan ho penses no és gaire sostenible i al darrere hi ha tot un muntatge industrialitzat que no és gaire sostenible en el temps. El tema de residu zero, que també s'aplicaria al que és el malbaratament alimentari. Els productes, si no els podem vendre dintre del que és la data de caducitat, tenim una política també de promoció i d'intentar evitar que allò al final s'acabi perdent. I si és el cas, també col·laborem amb entitats del barri que poden transformar aquell producte abans que s'hagi de llançar amb aliments també perfectament saludables i que es donen també en projectes de beneficència. El tema de la transparència ens sembla superimportant. La informació sobre tot allò com funcionem i quins criteris apliquem es comparteix de forma oberta amb tothom. Tothom sap exactament que apliquem un marge del 22% a tots els productes que venem. És a dir, tu compres un producte d'1 €, saps que a nosaltres ens ha costat 78 cèntims i hem aplicat 22 per cobrir totes les despeses de funcionament del nostre supermercat. I això és per exemple, una norma que s'aplica a quasi tot, excepte en aquells productes de cistella bàsica, que el marge en aquest cas és del 17%. I, intercultural, també tenim incorporats alguns productes que s'assemblen importants per poder també respondre a necessitats de col·lectius d'altres de cultures diferents de la nostra, que són persones immigrants i que els demanen o el que siguin. I tot el tema d'arrelament territorial també. Funcionem de forma a integrar-nos i a respondre a les necessitats dels diferents entorns en els que vivim. Què vol dir ser sòcia? Com us deia, una sòcia és copropietària del supermercat. Tu tens un supermercat. Quan te fas sòcia, vas al teu supermercat a comprar i fas aquesta aportació que ara ja hem reduït a 10 € de capital social per participar dintre de la cooperativa i tens el dret a veu i vot a l'assemblea. Qualsevol sòcia, independentment del capital que hagi portat, perquè és veritat que el mínim que requerim són 10 € però pots aportar més, i alguna vegada, en algun moment, sobretot al principi, vam demanar aportacions complementàries per poder arribar als mínims que ens exigia tot el tema de finançament. Hi havia gent que havia aportat més diners, però independentment d'això, cada persona és un vot. I sigui qui sigui i participi el que participi. Això en aquest sentit és molt igualitari. Com ets participant, és el tema dels torns, que és la participació mínima que exigim a totes les sòcies de consum, 3 hores cada 4 setmanes, i en aquestes 3 hores vens al supermercat i te poses a fer el que toqui, les tasques que toquin en aquell moment. Està més o menys ja estipulat. Tenim uns protocols de com funcionen les diferents tasques del supermercat i per cada franja horària necessitem desenvolupar unes activitats o unes altres. Llavors tu vens, te poses al teu davantal, deixes les coses a la guixeta i hi ha tot el llistat del que fa. Hi ha un traspàs d'informació entre torns i torns i si hi ha alguna incidència que s'hagi d'acabar de resoldre, també t'ho expliquen. I no sé, pots arribar a fer des de reposició de productes, emprestatgeries o rebre comandes que en aquell moment estan entrant o fer neteja de passadissos o de prestatges o del que sigui, o estar a caixa o estar revisant caducitat de productes, etc. Hi ha moltíssimes coses que s'han de fer, hi ha sempre molta feina i no ens avorrim.
I després, òbviament, consumidora. Tu tens compres, diguem, els aliments que necessites per la teva casa, la teva família, i participes també amb el teu criteri en les teves propostes a configurar l'assortiment de tot allò que venem. Vaig canviant, Sí. Crec que t'havia passat la presentació una diapa abans, ni pobra. Bé, doncs prenc el relleu i us explico una miqueta com ens organitzem. Ara que ja sabeu com és el supermercat, què implica ser sòcia, doncs dintre del supermercat, com és una cooperativa i som cooperativistes, ens hem d'organitzar, perquè si no seria un caos. Com a qualsevol feina o empresa hi ha d'haver-hi un ordre. Llavors, el que ens comentava la Laura, com que nosaltres ja som socis d'aquest supermercat, hem aportat un capital social, això ens fa propietàries d'aquest supermercat i tenim dret d'escollir els productes, però a més ens hem compromès en participar en el supermercat. Llavors, nosaltres ens organitzem sota un model sociocràtic, d'acord? En el que intentem que tota l'estructura del cooperativisme, intentem, i ho hem aconseguit fins ara almenys, sigui plana, el més plana possible. És a dir, que les jerarquies no manin, no superposin davant dels altres. Intentem ser el més iguals possibles. Com us dèiem abans, hi ha coses que les persones assalariades a botiga, al dia a dia, per escollir certes coses, sí que ho han de fer i hi ha una presa de decisions ràpides. Pel que són la presa de decisions a nivell estratègic, a nivell funcionament, ho fem de manera sociocràtica. Tenim el cercle vermell, que ens englobaria tot el funcionament del supermercat, que seria l'assemblea, és a dir, és el que està per sobre de tot, és la veu i la legitimització de totes les sòcies que participen. Després tenim una sèrie de cercles, que cada cercle té un àmbit d'actuació. Per exemple, el cercle de governança seria el que s'assegura que a tots els nostres esdeveniments n'hi hagi o segueixi el model sociocràtic. Tindríem el cercle de tecnologies i TIC, que és tecnologies i informació, i comunicació, perdó. Jo els dic els ITs, al final, són els que et posen a punt al sistema informàtic. Tenim el cercle de finances, perquè al final tenim una comptabilitat que aportar i que és més complicada del que sembla. També tenim suport extern, però també tenim el cercle de finances. Cercle de compres, que s'encarreguen, segons els criteris que hem decidit en l'assemblea, d'escollir els proveïdors i els productes que nosaltres tindrem en el supermercat. Després tenim una bústia de suggeriments, per si algú diu és que jo conec un productor, què tal i qual, a veure si el podeu trobar. Llavors es fa una valoració d'aquest productor, d'aquest producte, a veure si pot encabir-se dintre del supermercat. Després tindríem operativa, entre cercle i grup de treball, la diferència és que el grup de treball pot ser una tasca concreta, el que es diu a dia avui una task force, però realment aquest ha estat el cercle que ara passarà a ser més botiga, que s'encarrega més de l'operativitat del dia a dia del súper a nivell de les sòcies. Aquest llistat que menciona la Laura, que jo arribo al súper, em poso al davantal, veig aquest llistat i veig totes les tasques que s'han de fer perquè el súper estigui bé i llest, perquè quan una sòcia que no està fent el seu torn pugui anar allà a recollir la compra. A comprar, perquè el concepte és que nosaltres com a cooperativistes el que fem és fer compres en conjunt. Al fer aquestes compres en conjunt, omplim el supermercat i després anem a recollir-ho. I llavors aquest preu afegit que al marge és per cobrir aquesta estructura que comentava la Laura. El cercle local, que és el que es va encarregar de tot el que és posar-ho a punt, les obres, i que ara a dia d'avui és més el manteniment. Cercle de comunitat i cures, que és el cercle que s'encarrega de tenir
a la comunitat activa, d'acord? I una mica també a dirigir, a ajudar en els torns, etc. I el de comunicació, que és el que ens dona visibilitat a través de les xarxes socials, a través de comunicació interna també, del súper, etc. Tot això s'engloba amb un representant de cada cercle en la coordinadora. I la coordinadora és l'espai, que a dia d'avui el fem cada 15 dies en el nostre súper, on es parlen aquells temes que s'han de comentar entre altres socis. És a dir, cada cercle té el seu àmbit d'actuació i té una responsabilitat, però hi ha coses que potser no es poden decidir, que és millor portar-ho a coordinadora per, amb un procés sociocràtic, comentar-ho i acabar prenent una decisió en conjunt. Quan més obert i més participatiu, creiem nosaltres que millor, que és una mica la base també del nostre model. I dintre la coordinadora també estem nosaltres com el Consell Rector. I en el Consell Rector, al final, fem més feina de la que ens pensàvem, però tenim una responsabilitat legal, segons els estatuts. I llavors ens hem d'encarregar a tot l'aspecte laboral de les assalariades que en tenim i de propostes, decisions d'inversions que haguem de fer, etc., en concretes. O, per exemple, avui ens ha passat que se'ns ha espatllat un congelador i hem de veure ara què fem amb aquest congelador. A veure què fem. Vale. I el que us comentàvem, que tenim hem apostat per aquesta comunitat participativa, en la que nosaltres pensem que guanyem comparant entre nosaltres, ens vinculem i ens enriquim participant. Nosaltres ara tenim un munt d'activitats que ja són periòdiques, com el primer dissabte de cada mes fem un vermut, perquè, com us deia, estem dintre d'un passatge, és un passatge particular, que per una banda ens dona molt de joc a l'hora de fer activitats i de convidar la gent del barri i de tota la ciutat. Per altra banda, estem veient que ens té una miqueta amagats i llavors no som el típic súper de pas. Tot té les seves avantatges i els seus contres. Això és claríssim, vull dir, apostem per la diversitat i la inclusió de totes les persones i mencionar també que tenim relacions al barri amb entitats que comparteixen els nostres valors, és a dir, el que són les associacions de veïns o altres tipus d'empreses o comerços que comparteixen els nostres valors. I això també, fem tallers, per exemple, de reaprofitament de menjar a l'hora de fer un àpat amb productes que estan marmats o a punt de ja passar, o tallers de sabó en el qual reutilitzem amb l'oli, podem fer sabó. Ja ho sabeu, que amb l'oli podeu fer sabons i bombes, nosaltres fem sabons. I una mica de mostrar-vos com va anar aquest camí, en el que al principi vam tenir una mica de cobertura mediàtica. Això era el nostre súper, veieu com era una planxisteria, aquí el típic ascensor per pujar al cotxe. A més, el passatge estava en una situació bastant degradada, hi havia molts cotxes abandonats, els veïns tampoc sabien què fer, vull dir, al cap i a la fi. Aquest és el dia de la firma del contracte a l'inici de les obres. Aquí veieu una miqueta com vam anar adequant el local. I al final hem aconseguit que el passatge a dia d'avui és un passatge maquíssim, on hem posat decoració i convida a passar, o ho estem intentant perquè també, clar, els veïns van tenir una època molt complicada amb aquest passatge, van posar una porta així metàl·lica, però que pensem que també és una mica que barra el pas, però som allà. I ja veieu, aquí hi ha el súper amb una bona cara, tenim les nostres neveres, tots els cartells que ho vam fer. A nivell comunitat, la pintada del súper la vam fer nosaltres. Nosaltres vam demanar les obres i després amb voluntaris vam fer pintades, el grup dels bricoleros que li dèiem vam fer també els prestatges de granel, és a dir que tens aquest valor afegit que has participat en la construcció del teu supermercat. És com algo més maco.
Vale. I això ja veieu, les primeres compres, no? La gent molt feliç després de tant de temps. Tenim el nostre racó de les nenes i els nens, també, perquè tu pots anar amb les teves criatures a fer la compra, vull dir, no té per què ser un desgavell això d'anar a comprar i que el nen es quedi allà jugant i tu pots anar a fer la compra. I també convidem els més peluts de la casa també, perquè també tenim menjar per animals. Vale. I això és una mica més, no? El corporatiu no és el focus d'avui, simplement que sempre, si mai us heu pensat de participar o de canviar el consum o veure un model diferent, sapigueu que existim, que esteu convidades a venir quan vulgueu, sense cap mena de compromís, vull dir, allà pot entrar tothom i res. I com a resum, és una mica el que us hem dit, no? Això no. Vale. I fins aquí la nostra presentació. Moltes gràcies per la vostra atenció.